La meitat dels presos que hi ha en centres penitenciaris catalans tenen alguna malaltia mental i el tractament es complica quan hi ha un consum abusiu de drogues, cosa que passa en la meitat dels casos. Sí, a partir d'ara, un cop deixin la unitat de psiquiatria i els enviïn a la cel·la, els reclusos també tindran un seguiment de personal especialitzat. S'estendrà així una prova pilot que s'ha fet a Brians. Tengo una enfermedad mental. El nombre de la enfermedad no... La desconozco ahora, o sea, me la han dicho, pero también me falla la memoria un poco. Y yo tenía tratamiento en el exterior, lo que pasa que como estaba en la calle y estaba enganchado a la droga, pues mezclaba el tratamiento con la droga. Y no me acababa de curar, ni veía mejoras, ni nada. El paciente de prisiones, lo que se caracteriza, aparte de la enfermedad, es la mayoría por consumo de tóxicos, la mayoría tiene asociado algún tipo de trastorno de personalidad, y muchos de ellos tienen CIs bajitos, o sea, coeficientes intelectuales bajos. Eso lo hace especialmente complejo. Jo estic per un robo amb violència, era consumidor de cocaïna. Estic diagnosticat de psicosis, perquè jo vinc d'una història molt llarga, de quan era petit, no? Bueno, mi enfermedad es de voces, alucinaciones y cosas de estas. He tenido seguimiento psiquiátrico cada 3 semanas durante 2 años y 3 meses y tot bé. Pero lo que sí está demostradísimo es que patología mental, más consumo de tóxicos, aumenta la reincidencia. Y la realidad es que, claro, la mayoría de la gente que tiene patología mental en prisiones ha sido o es consumidora de tóxicos. Tenía un entorno de consumo de drogas de petit, de molt petit. Per això va passar el que va passar. La meva mare va morir assassinada. Ell tenia 8 anys i va presenciar com el seu pare matava sa mare. Quan va ser major d'edat, va cobrar la indemnització pel crim. Es va gastar 40.000 euros en cocaïna en 6 mesos. Quan els interns acaben el tractament aquí, se'ls torna un mòdul ordinari a la presó que els hi pertoqui. I és allà on no tenen una atenció adequada i és justament el que es pretén canviar, que tinguin a la seva disposició un psiquiatre, un psicòleg, un terapeuta ocupacional per poder continuar a fer-los un seguiment. I, clar, passar en un segon d'un lloc a l'altre, doncs era complicat i generava algun tipus de problemes. Llavors el que hem fet ha sigut intentar fer aquest acompanyament entre l'hospital psiquiàtric i el mòdul. Una iniciativa dels professionals de la presó de Brians que ara s'estendrà als altres centres amb dotació de personal específic. Als presos, malalts o no, se'ls acaba donant la llibertat i no es controla si continuen medicant-se o no. Esta serà la feina de la infermera o l'infermer d'enllaç. Jo crec que tindria que tenir un suport a fora per estar sobre mi. Perquè ara no consumeixo, però quan estigui fora no sé el que faré. En casos com el del Mohamed és fonamental el seguiment, més enllà del mòdul ordinari. Precisament avui el Departament de Justícia i el de Salut han anunciat la contractació de 100 professionals sanitaris més i també 6 milions i mig més d'inversió en salut mental a les presons. I una de les prioritats serà l'acompanyament de l'intern quan quedi en llibertat. Totes aquelles persones que surten en tercer grau o han complert ja la seva pena i surten en llibertat, hem de poder garantir que el tractament, que tota la feina que s'ha fet en l'àmbit de la salut mental dins dels centres penitenciaris i dins dels centres de justícia juvenil, té una continuïtat en el medi obert.